pots passar. Doctor, tenim un problema. El meu fill s'ha passat un boli. Què puc fer? Doncs pots escriure amb llapis. Següent. Bon dia, doctor. Bon dia, seu. Meva cama dreta fa mal, Dona, això és per l'edat. però l'altra cama també és vella. I no fa mal. Senyor Puig, l'haurem d'operar al cervell. Doctor, una operació? Ai, doctor, després podré tocar la guitarra? Ai, i tant, perfectament. Que bé, perquè ara no tinc ni idea. Bon dia. Bon dia. Doctor, tinc dos fora. Ah, sí? Doncs que entri també. I was so high I did not recognize the fire burning in her eyes, the chaos that controlled my mind. Whispered goodbye, she got on a plane, never to return again, but always in my heart. Oh! Professora, vull no tenir llapis. Així no es diu, Pol. Es diu, jo no tinc llapis, tu no tens llapis, ell o ella no té llapis, nosaltres no tenim llapis, vosaltres no teniu llapis, ells o elles no tenen llapis. Mare de Déu, professora, i què ha passat amb els llapis?